Tothom a l'aeroport, tothom a l'aeroport. Una cosa, tenim por de perdre el vol perquè hi ha molta cua. Ara flipareu, vale? Som a Amsterdam. Anem a fer una mica d'activisme, vale? Activisme pel català. Estem destrossades, destrossades! Sí, l'Abril ha dormit a l'avió, però jo no. Jo m'he dormit 2 hores a l'avió, les 2 hores de viatge. És preciós! Tant de bo a Catalunya fes aquesta temperatura. Estem a 20 graus i farrasca. Anem amb dessuadora i pantalons llargs. Per haver dormit 3 hores estic força lechuga com una fresca. Jo no. És preciós, o sigui, és preciós. Podria viure aquí perfectament i no tindria cap tipus de problema. Les matrícules són grogues. No he vist ni una merda de gos al terra. I les bicis són les reines del mambo. Et pots trobar una persona de 90 anys anant amb bici. Si no vigiles, s'atropellen, T'atropellen. Un punt d'atropellament. Ens fotrem uns noodles ben pel cul. T'he aspirat? Un vestit. Anem cap al Museu Van Gogh. A veure què tal, si ens entrem d'alguna cosa. La nit estrellada. Crec que aquí no està aquest, de fet, No me jodas. Crec que aquí està el dels girassols. Ja està. Hi ha una cosa que té Amsterdam i és el canvi de temperatura constant, de passar d'una calor que flipes a un fred que flipes, a un vent, a pluja, sol, Ara tot. fa molta calor. Ara una calor que flipes. Però quan et treguis la sudadera, Farà fred. El Museu Van Gogh, molt maco, molt recomanable. Si veniu a Amsterdam, aneu. Mai a la vida havia estat tanta estona a un museu. No em sento les cames. Ha arribat un punt que ja estic caminant automàticament perquè sí. No, perquè anem a menjar unes tortites molt bones. Tortites. Ens gastarem una de pasta, però les són. Són mini tortites i vienen com 20. Uau. Estem fent una mica de temps perquè ens entri la gana per anar a sopar, però no ens aguantem més ja. I són 7:45 només. Bueno, en fi, farem el que podrem, no? Amor, com que bolleres? No tothom és bollera. Portem aquí un dia i estic refredada. Aprecieu aquest teatre perquè és una punyetera passada, vale? Si aquí una se sent com a casa, la veritat. Que maco, tio. És preciós, de debò. Molt maco, passa. Mai és massa. Esmorzant a les 11:16, ben típica de Catalunya. Però aquí, d'aquí 3 quarts d'hora ja estàvem dinant. Això és un antic convent on encara hi viuen monges de clausura. Es diu... Ah, no, estem al mig. Si són una ceba, això. No se'm miro.
de 8 i mireu què estem fent. Ens hem adaptat ja als costums. Bona nit. Demà serà un altre dia. Bon dia, són les 9 del matí i fot un fred que ronsa la tita. Anem a veure uns poblets que flipareu. De Gaudí. Aquesta frase l'he dit jo i l'Abril me l'acaba de copiar, que ho sapigueu. Les esglésies, com a construcció, em flipen. Són 3:45 i jo estic en un moment en el que podria dinar perfectament. Jo no. Molt maco, Països Baixos, menys quan t'estàs pixant i has de pagar per anar al punyetero lavabo, 50 cèntims per fer les nostres necessitats. Molt bé. Formatge de cervesa. No està massa bo. La ceba. Això és com molt bo. Ai! Que bo, el formatget. Tu estàs segura que això t'ho estàs fent bé? Som a Edam, on es va inventar el formatge. Jo personalment estic feta una merda. Aviam si revifo el cafè. Anem a fer un cafè perquè no podem més. Som a Volendam, però és que no ens queda absolutament res d'energia. Estem rebentades. En un dia hem visitat 4 llocs diferents. Aquí tot tanca a partir de les 5 de la tarda, és una bogeria. Sí, és com que tenim una distorsió horària. Per mi és com si fossin les 8, però és que són les 6. Per puto pixar, de debò. Bon dia, últim dia, estem tristes, la veritat, és molt maco. Jo em quedaria a viure aquí, ho dic 40 cops. Sí, i ara estem anant al Vondelpark, després farem una mica de volta i hem quedat amb un amic de l'Abril que viu a Eindhoven, així que s'hem quedat a Amsterdam, Joder. I després ja marxarem. Aquí les persones no tenen drets humans perquè tots els drets se'ls emporten les bicis. I els cotxes. Ui! Que sí? Crema de sol, però jo també vull. Toma ja. Et donen crema de sol gratis, però després per anar al lavabo has de pagar 50 cèntims. Lavabos gratis. Al Ova Osterdok, que és una bíblia. No m'ho crec. L'últim dia i fa bon temps. Segur que està bo, amor.